Tenim amb nosaltres el Llorenç Corbella, que ha estat el tallerista, una mica de l'atrezo i tota l'escenografia que s'ha fet. Com ha estat aquest procés, Llorenç? Bé, primer ens hem documentat, hem fet una documentació, sobretot intentàvem que fos d'aquí el poble. Hi ha la família de la Pilar, que des de fa molts anys pràcticament tenen cartells des del principi, del 1860, i llavors 1870. I llavors, doncs, a través d'aquí ens hem documentat amb fotografies, amb publicacions que tenen, i hem anat fent a les 4 o 5 èpoques. Això ha sigut relativament fàcil, perquè hi havia molta documentació, ha sigut una mica més complicat perquè, clar, tot ha sigut en plan voluntariat i, clar, tothom està treballant i això cada vegada costa més, no? Però bé, al final hem arribat a fi de bé. Sabem que ha passat molta gent pel taller, hi ha gent que ha estat molt implicada i d'altres que han anat passant per moments, però crec que tothom ha disfrutat molt. Com has viscut tu des de professional treballar amb aquesta gent amateur? Jo molt bé. La veritat és que no havia estat mai, no coneixia Sant Guim i ha sigut durant 2 o 3 mesos que ens ha plogut, ens ha nevat i fins ara que ha sortit el sol. Llavors, hem tingut força gent que venien curiosos, que venien a mirar i ens donaven un cop de mà, gent que han estat plenament treballant, que n'hi ha 3 o 4 que han estat aquí tot el dia i el que fos, no? Jo venia aquí els dissabtes i algun altre dia cap al tard, però ells han estat treballant a les nits quan esgarrapant hores d'allà on podien i bé, al final ha estat bé això la cosa. Molt bé, moltes gràcies i felicitats per la part que et toca i la feinada que heu fet. Molt bé, i gràcies a vosaltres també.